Els voluntaris i voluntàries de Càritas van poder gaudir d'una nova sessió del cicle de reflexions entorn de l'experiència del voluntariat. Aquest cop a càrrec de Mari Carmen Villalba, treballadora social amb experiència en l'acompanyament de persones. La xerrada d'avui és sobre la relació d'ajuda, aquesta cosa que a vegades prenem com molt senzilla, molt simple i en realitat és molt complicada perquè l'altre sempre és un misteri i per tant ens acostem a l'altre amb molt de respecte, amb molta estimació i sempre tenint en compte que cada persona és única i irrepetible. Sota el títol Acostar-nos a l'altre des de les pròpies ferides, la ponent va començar la sessió amb una cançó de Luis Guitarra. En lo profundo no hay nada que no sea sorprendente. I posteriorment es va centrar en el respecte, ja que els voluntaris s'han d'acostar als més vulnerables amb respecte i atenció, oferint-se com una persona que pot i vol ajudar. És així com l'altre pot obrir el seu cor i la seva ànima. El més important d'un voluntari és aquesta actitud de respecte cap a l'altre. A partir de la seva experiència, Villalba va destacar que els voluntaris s'han d'acostar als altres partint de la pròpia vulnerabilitat i de la pròpia experiència. Curiosament, aquesta relació d'ajuda s'aconsegueix partint de la pròpia vulnerabilitat, partint de recordar allò que t'ha ajudat a tu, les persones, com ho han fet les persones que t'han ajudat, com ho han fet, quines actituds van tenir, com es van acostar. Ara tan sols queden 2 sessions d'aquest cicle de reflexions, que cada mes aporta un espai de formació permanent per als voluntaris de Càritas. La propera xerrada serà el 20 de maig i anirà a càrrec de Marc Galceran, que tractarà sobre l'acció transformadora del voluntariat. Buscando en lo que crees.